Bon dia a tothom. Voldria començar felicitant-vos a tots per aquests 25 anys. Jo només us puc parlar de la meva experiència durant els anys que he estat a l'escola d'Alfés. No cal ni dir que el primer dia que vaig començar estava morta de por. Quan vaig arribar i la senyoreta Montse em va rebre, realment hauria volgut marxar corrents cap a casa. Però en la Montse vaig aprendre a llegir, a comptar i tantes altres coses. Després amb la Raquel, la Isamina, la Margarida, el Francesc, el Sergi i molts professors més, a part de tu, Pep, he après no només tot allò que cal que aprenguem els nens. M'heu ensenyat que jo tenia una gran família, més enllà de la típica que tenim tots quan arribem a casa. Vosaltres, professors, aquí heu hagut d'aguantar les meves neures, aquells dies que ni jo m'aguantava, i també heu compartit amb mi, segurament, molts dels millors moments de la meva vida. Per tant, què us he de dir d'aquesta gran família? La meva família, la nostra família. Només us puc dir, gràcies per ajudar-me a formar com la persona que sóc. Gràcies per ensenyar-me a crear una empresa i gestionar-la. Per tots els dilluns que he pogut disfrutar del projecte d'esports i d'anglès i que tant m'ha ajudat, i també per fer-me participar de les meves arrels amb l'or i les sortides a Collir Timó. Bé, no em voldria deixar res, i em deixo tant. No us penseu que ploraré, encara que estic emocionada, igual que ho vaig estar el juny passat quan vaig acomiadar-me per anar a l'institut. Crec que és molt bonic poder celebrar l'aniversari tots plegats, els que hi són i alguns que malauradament ens portem al nostre pensament i sempre dins del nostre cor. Si fos gran, us diria que vull brindar amb vosaltres, perquè l'escola d'Alfés continuï així. No 25 anys més, per sempre. Que puguem continuar aquelles competicions esportives, alumnes contra professors, i que algunes vegades, encara que siguin poques, hem estat a punt de guanyar-vos els alumnes. M'agradaria poder tornar algun dia, quan ja sigui gran. Qui sap si com a professora de l'escola? Qui renuncia a tornar a casa amb la família? Igual que aquest any puc dir amb orgull que em coneixen a l'institut com la mare estopa de l'escola d'Alfés, us voldria dir a tots i a totes per molts anys poble d'Alfés, per molts anys escola d'Alfés, en representació de tantes persones que hi han passat, ens han estimat i ensenyat, per molts anys pel Borràs de l'escola d'Alfés. Aquí, pero está invalidada casi, que es para trencar el peu.